L'Ajuntament i la taula d'entitats del tercer sector s'han reunit per fer balanç de les accions que han portat a terme durant el mandat, 4 anys al llarg dels quals l'Ajuntament ha més que triplicat el nombre de subvencions amb les entitats, que han passat dels 3,8 milions al 2011 als més de 12,5 d'enguany. El que volem fer amb el tercer sector precisament és això, és que quan posem diners en el tercer sector, a més de generar acció social, generem activitat econòmica. Des del consistori, Maite Fandos ha anunciat que s'està acabant de perfilar una instrucció per modificar els plecs de condicions pels contractes destinats a l'atenció a les persones, per exemple, per la gestió de menjadors socials o centres cívics. L'objectiu és prioritzar els elements qualitatius per sobre de l'oferta econòmica. Això vol dir que a l'hora d'avaluar l'oferta de les entitats que es presentin a un concurs, es valoraran sobretot aspectes com l'experiència en el sector o en el perfil dels usuaris. Aquesta és una de les recomanacions que la taula ha fet al consistori per millorar la gestió dels serveis, així com reformar el model de serveis socials. Pensem que és important una reforma de com invertim més i millor en les polítiques socials i com els nostres serveis socials bàsics poden fer-hi front de la millor manera. En aquest mandat s'han posat en marxa programes com el de la targeta Barcelona Solidària per evitar cues a l'hora de rebre aliments o el de la cessió d'habitatges buits que es destinen a lloguer social, tots ells gestionats per entitats del tercer sector.